Fa poc més de 4 mesos d'estes imatges. Era la primera pedra que es posava del nou col·legi de la Pobla. Es donava així el tret d'eixida per a la construcció en este solar d'un centre que per les seues característiques s'havia de fer ràpid. A no arribar 2 mesos per finalitzar les obres, l'aspecte és ben diferent. L'estructura de l'edifici està acabada i l'empresa treballa ja en tot el que seran els acabats interns. Ya tenemos toda tabiquería, fachadas, estamos prácticamente en acabado, como podéis ver, con los revestimientos de techo ya están también y únicamente faltan revestimiento de paredes y carpintería interior. El sistema de construcció, a partir de plaques de formigó i sistemes preindustrialitzats, ha permès que en pocs mesos la Pobla vera com avancen les obres del col·legi. Era un sistema preindustrializado que permite adelantar los plazos, no tienes que esperar desapuntalamientos para ir trabajando por dentro y básicamente consiste en eso, viene todo más modulado, las fachadas y todo y permite trabajar más rápido. Un ritme de les obres que han comprovat l'alcaldessa de la Pobla i el regidor Héctor Llorens. Esta setmana han visitat les obres per veure quin resultat està donant este tipus de construcció. No n'hi ha més que veure que tot està molt avançat, que està el paviment, que els quartos de bany, no n'hi ha més que veure que en conjunt les obres van a molt bon ritme. I sobretot un poc el que estem mirant també és que la qualitat que s'està ficant és una qualitat molt bona i que els xiquets van a tindre, jo crec que un col·legi en unes excepcionals condicions, que és el que correspon. El centre comença a tindre el que serà el seu aspecte definitiu. Aules pràcticament acabades, tancaments de vidre per deixar passar la llum ja posats i operaris treballant en els revestiments com el menjador. Amb l'obra quasi acabada, l'Ajuntament ja ha demanat a la Conselleria que es posi en marxa per condicionar el centre. El que estem intentant en la Conselleria és que vaig allà demanant tot el mobiliari per en paral·lel, en quan estigui acabat, poder ficar el mobiliari i segurament, si no novembre, en les vacacions de desembre, els xiquets puguen, per el traslado, més que tot, i per no trencar el ritme dels xiquets, puguem estar ja en este col·legi nou. Jo crec que això serà una alegria per als pares i una alegria per als mestres i per a tots els polítics que, per supost, estem intentant veure això dia a dia i que els nostres xiquets tinguin el que se mereixen. El mes de desembre obrirà les portes el col·legi més gran de la Pobla. Tindrà una superfície de 15.000 metres quadrats. La seva capacitat és per a vora 700 alumnes. Comptarà amb 9 unitats d'educació infantil i 18 de primària. El menjador tindrà capacitat per a la totalitat dels alumnes. Entre les instal·lacions esportives comptarà amb un carrer de pilota. A més, el nou centre obrirà les portes en línia en valencià.